I mira'ns, ja hem complit 6 anys. 6 anys d'Avamet. On hi ha tanta gent nova? Com? Som ja 175? D'on han eixit tants? Per seguir endavant, no cal oblidar d'on venim. D'un clima intens i calorós, d'uns fòrums de meteorologia on trobaves un grapat de gent com tu, d'una passió meteorològica que portava nom propi, Josep Peinado. No sabem on arribarem, però sí què hem fet fins ara. Moltes instal·lacions, molts dinars i sopars, moltes activitats de divulgació, molts convenis per tractar de que la meteorologia valenciana a nivell institucional no desaparegués en temps de crisi, molt de seguiment a través de les xarxes i molta ajuda dels que hem pogut saber molt orientada als socis que potser no saben tant. Arrencarem en un clima humit, siguent menys de 40 persones. No obstant, alguna cosa haurem fet bé per a que durant una prolongada sequera no haguem deixat de créixer. I precisament, creixent és com esperem continuar. Voldríem veure'ns en el nostre espai, el teu paratge preferit. Recorrerem la nit per ser més forts i anar més lluny, desterrar la nostra por.